Bon dia, estem al Museu Carmen Thyssen. Avui hem obert al públic. Avui ens trobem ja dintre de la sala i simplement volem donar-vos la benvinguda en aquest retorn del museu a la seva activitat. Evidentment estem en una sèrie de, com podríem dir, de nous protocols, noves maneres de fer, però això no vol dir que el museu segueixi estant per tots nosaltres. D'acord? Com podeu veure, vaig fer un barrido, aquí podeu veure que els quadres estan aquí, ens estan esperant, estem tots junts i, sobretot, que volem que vingueu a veure'ns i que gaudiu d'aquesta meravellosa exposició, com podeu veure. El museu ha obert amb uns nous protocols, amb unes noves maneres de fer, però al final es pot gaudir absolutament de l'exposició, que és el que volem, que és poder ser-hi, poder gaudir, poder estar a gust i, sobretot, poder compartir la cultura, no? És el nostre objectiu com a museu, però a més, jo crec que gaudint d'una exposició com els influencers en l'art, com podeu veure, amb meravelloses obres. Tenim el cas d'aquesta obra preciosa d'Antonio Saura, que podreu gaudir d'una manera espectacular en tota la línia d'aquesta part final de l'exposició dedicada al pop art. Els que no conegueu l'exposició, Influencers en l'art està basada en la influència d'un artista sobre un altre, en un moment en què aquesta paraula és tan coneguda. Com tots sabem, influencer simplement es tractaria sobre el que representa la vida d'un artista i com sempre aquesta necessitat de voler evolucionar el fa agafar idees d'altres artistes, normalment anteriors amb ell. Aquí ho podem veure amb 11 històries independents en la que podem veure perfectament la influència d'un artista sobre un altre. Jo crec que això és un fet que en la societat actual, en la que tot és tan influenciable, poder parlar de la història de la història de l'art, en aquest cas a través d'aquestes influències tan properes, ens dona una visió molt maca de com aquesta influència pot ser també força positiva artísticament. Tenim diferents artistes representats. Vaig a fer una petita passada per uns artistes que podem veure aquí, com és el cas de Van Gogh, com és el cas de Monet, com és el cas de Boudin. Aquestes obres que podeu veure perfectament, o quasi, són una qualitat excepcional. Sobretot el fet de veure aquesta obra, Van Gogh, amb tot el que podia arribar a transmetre, és força interessant. Poder veure com un artista, en aquest sentit, holandès del segle XVII, va ser una influència molt important per tants artistes de segles posteriors. Això jo crec que és molt interessant i sobretot ens dona una visió sobre, com podeu veure, un paisatge excepcional, una llum superinteressant i on podem veure dades tan aplicables com veuríem en aquesta obra de Claude Monet, una obra posterior, amb aquesta marea baixa on podeu apreciar perfectament el reflexe d'aquesta muntanya sobre la part de l'aigua i on com es veu aquest cel també després d'una tempesta que ens dona una visió molt profunda sobre l'ús de la llum. En aquest sentit també simplement dir-vos que això és quelcom que és perfectament aplicable a molts artistes. Esperem que vulgueu venir, esperem que gaudiu d'aquesta exposició. Aquesta exposició, com ha sortit avui publicada en premsa, s'allargarà, no sabem encara quant de temps, però evidentment volem ser conseqüents amb la situació
i d'aquesta manera sabem que podem fer allargant-la, que arribi a més públic i evidentment també així som solidaris reduint despeses, evidentment, que és una dada força important en el moment que ens trobem ara. Però sempre intentant fer arribar l'art a tots vosaltres, que sou el nostre sentit de ser. Un museu sense els seus visitants no existeix, com dic molt sovint, i en aquest cas, més que mai, esteu amb nosaltres i volem que vingueu, evidentment, ho desitgem molt i hem treballat molt perquè estigueu a gust al museu, hem treballat molt i esperem que gaudiu de l'exposició al màxim com fins als mesos que va estar oberta va gaudir un nombre molt elevat ja de persones. Sabeu que aquest mes és gratuït, d'acord? Durant tot el mes de juny serà gratuït. Tenim un nou horari que és de 10 del matí a 5 de la tarda. Per temes protocolaris no podem modificar aquest horari, però sí que és cert que podeu gaudir de l'exposició. L'entrada és lliure, però també us recomanem que pugueu trucar i reservar la vostra visita, amb la qual garantiseu que no haureu d'esperar en cap cas ni en cap moment, d'acord? Penseu també que podeu gaudir de l'audioguia, si voleu, podeu venir amb el vostre mòbil i tenim QRs amb els quals podeu escoltar l'audioguia directament amb el vostre mòbil i podeu també, si voleu fer servir l'audioguia que us subministrem, que són higienitzades per cada ús, penseu que podeu portar els vostres auriculars i adaptar-los a l'aparell, amb la qual també és força còmode. Us desitgem tot el millor. Us esperem. Sabeu que estem aquí, ja oberts cada dia, excepte el diumenge tarda i dilluns, com sempre això, i penseu que aquestes obres també necessiten algú que les vegi, perquè és un signe d'amor, és un signe de connexió, és un signe de la màgia de l'art, no? Un quadre necessita uns ulls que els miri, per poder ser una obra d'art. Moltes gràcies, ens veiem aviat i compteu amb nosaltres. Nosaltres comptem molt amb tots vosaltres. Moltes gràcies.